en el seu esforç per aprofitar els recursos de la natura per satisfer les seves necessitats. L'humà ha aprofitat tant el seu propi treball com la força animal. Amb l'evolució de les tècniques, les societats van disposant a poc de recursos que van substituir la força humana i animal i facilitar així el treball d'homes i dones. Amb la revolució industrial a partir del segle XVIII, les màquines van reemplaçar progressivament el treball muscular de l'humà. Posteriorment, l'automatització de les primeres dècades del segle XX pròpia de la producció massiva i en sèrie resultà insuficient davant les demandes d'augment de la productivitat i millora de la qualitat dels productes. El desenvolupament de la informàtica després de la Guerra Mundial amb l'ús d'ordinadors cada vegada més versàtils va obrir el camí cap a una automatització més flexible i una major eficiència de la productivitat. Les necessitats d'automatització unides al desenvolupament de tècniques per al control de moviments